Operació Xangó, basada en fets reals, explica la vida de tres joves que decideixen travessar el desert al final dels anys 70 del segle passat. Aquesta travessa s'allargarà 2 mesos per les pistes enfangades de l'Àfrica Negra, de Niamey a Níger, fins a la illa dels Esclaus, situada front de Dakar, Senegal, després d'haver travessat Mali i Burkina Faso en plena època de pluja. El retorn es farà a través de les pistes occidentals del desert fins a Marroc. El viatge serà el camí iniciàtic a la vida adulta. Les peripècies, els coneixements de les diferents cultures amb les que van conviure, marcaran per sempre les seves vides.